Molt bones, sistèmics! Ens trobem amb un nou vídeo de matemàtiques de quart de secundària per poder resoldre aquests problemes amb arrels. Però aquí hem volgut afegir-hi una mica un plus. Per què? Perquè li hem posat fraccions, li hem posat un castell, li hem posat una resta i haurem d'acabar fent un munt de coses per trobar la solució. I anem a fer resoldre-ho, però abans, sobretot, no us oblideu, doneu-li el like, subscriviu-vos al canal que veureu més bèsties com aquesta. Bé, per resoldre aquest problema, el que haurem de fer i treballar són aquestes dues fraccions per separat. Una de les coses que hem de vigilar és aquest negatiu, que és l'enemic públic número 1. Ens canviarà el signe de tot el que passi i tinguem a la dreta en el numerador. Per tant, hem de vigilar. Òbviament, el denominador, aquest negatiu, no l'afecta. Tampoc ens passem. Què fem amb el primer terme? Doncs, com tenim un castell, multipliquem el de fora i el de dintre amb el de dintre, de tal manera que uns aniran al numerador i els altres aniran al denominador. I ens quedaran justament una identitat notable, perquè el que tindrem és multiplicant-se per si mateix el mateix. Per tant, ens quedarà arrel de 5 més 1 a dalt al quadrat i arrel de 5 menys 1 a baix al quadrat. No ho treballarem, aquestes identitats notables, de moment. Sobretot perquè la inferior veig que em permetrà, m'avanço una mica i veig que em permetrà fer un mínim comú múltiple i fer la resta de cop i volta. Perquè en el denominador del segon terme tinc el mateix que en el del primer, però sense estar elevat al quadrat. Per tant, per què hauré de multiplicar aquest segon denominador? Doncs per si mateix. I doncs tenim que el mínim comú múltiple serà arrel de 5 menys 1 al quadrat. I això és el que anirem a aplicar. I llavors ja tindrem només una sola arrel. Podríem intentar treballar tots dos per separat, però així segur que serà bastant més divertit. El primer terme no el toquem i ens quedarà igual. I el segon terme utilitzem el 2 per aquest arrel de 5 menys 1. Ara sí, si desenvolupem, anem a veure com ens queda. Recordem, quadrat del primer, més el doble del primer pel segon, més quadrat del segon. I aquí menys 2 arrel de 5, més 2. Fixeu-vos aquest canvi de signe generat pel negatiu que teníem al davant. És d'aquelles coses que hem de vigilar. En el denominador ens quedarà el mateix, arrel quadrat del primer, menys el doble del primer pel segon, més quadrat del segon. L'única diferència és aquest més menys, que un és perquè és una identitat positiva i l'altra és negativa. Coses que ens passaran. Home, eliminarem les arrels i en el numerador ens passarà una altra cosa, que ara veurem, que ens queda aquesta 2 arrel de 5 més 1 menys 2 arrel de 5 més 2. Clar, si jo m'hi fixo, ens quedarà... Bueno, a baix arreglem ens queda el mateix que el de dalt sense canviar el signe, però el de dalt, el numerador interessant és que podrem eliminar aquestes 2 arrels de 5. Són el mateix en signe contrari. Ara fem una mica d'endreç. Agrupem tot el que podem i ens queda aquest 8 i a baix ens quedarà aquest 6 menys arrel de 2. 2 per arrel de 5. Un cop tenim això, ara sí, ja ho estem engegant molt, ja podríem racionalitzar, però si som una mica així espavilats, veiem que el 8, el 6 i el 2 tots són múltiples de 2. Per tant, el que farem és eliminar justament un d'aquests dosos, un del numerador i els dos del denominador. Això ens deixarà una racionalització una mica més senzilla de resoldre. A dalt ens quedarà un 4 i a baix ens queda 3 menys arrel de 5. I ara sí, racionalitzem utilitzant el conjugat. Recordeu que tinc l'1, per tant jo vull fer el suma per diferència. Per tant, si aquest és 3 menys arrel de 5, haurem de fer-ho per 3 més arrel de 5. Això ens assegura que farem el quadrat del primer menys el quadrat del segon. I així eliminarem aquesta arrel. I un cop eliminada l'arrel, a veure què ens passa. Ens quedarà 4. Jo aquí potser podríem fer la distributiva, però clar, si sóc una mica espavilat jo veig que em quedarà 9 menys 5. Aquest 9 menys 5
un cop faci això, ens quedarà justament que ens donarà 4. I clar, si jo no he fet la distributiva, perquè hem previst que ens passaria això, fer ara una simplificació és molt senzill. Eliminem els 4 i ens quedarà 3 més arrel de 5 com a resultat final. Fixem-nos que veníem d'una cosa força complicada, amb totes aquestes arrels, i ens ha quedat un resultat la mar de bonic. D'aquests que els agrada als professors de matemàtiques. O sigui que estigueu alerta. Molt bé, ja hem vist com resoldre. La primera cosa en la que ens hem de barallar és amb aquest castell. Res de l'altre món, però al fer el de dalt amb el de dalt i el de dintre amb el de dintre ens quedaran dues identitats notables. Recordem on va cada una, no ens equivoquem amb això. Però en comptes de desenvolupar aquestes identitats notables, quan tenim aquesta resta de fraccions, ens adentrarem a fer el mínim comú múltiple. Per què? Perquè, home, això i això són força semblants, només hem de multiplicar aquest pel mateix i ja ho tindrem al quadrat. Per tant, ho fem i anem a veure què ens queda. Ens quedarà una identitat notable aquí, una identitat notable aquí i una distributiva en aquest altre costat. Si treballem això, a dalt en el numerador ens quedarà només un 4 i a baix ens quedarà una arrel. Què hem de fer per rematar la feina? Racionalitzar, buscar el conjugat i resoldre el nostre problema. I així, fixem-nos, en aquesta resta de fraccions ens queda tan sols 3 més arrel de 5. Un resultat rodonet, bonic, com els que ens agraden. I recordeu el que es diu sempre el mestre, siempre hipotenusas, nunca catetos.